Els mots clau de la història nord-catalana. Avui. Universitat. Lloc de transmissió de saber i d'estudis superiors. La Universitat de Perpinyà és fundada el 1349, poc després de la fi del Reialme de Mallorca. Apenes creada, la universitat adquireix immediatament un gran prestigi i atreu una gran quantitat d'estudiants vinguts d'arreu de Catalunya per estudiar-hi medicina, drets, teologia i arts. A partir del 1659, però, la Universitat de Perpinyà tindrà un gran rival, el Col·legi dels Jesuïtes. Fundat després de l'annexió i gaudint de tots els favors de la nova administració francesa, només aquest col·legi té l'habilitació per a atorgar un certificat de coneixement de la llengua francesa, nou i innegociable requisit per poder entrar a la universitat. Lògicament, la Universitat de Perpinyà periclita. No acull cap més estudiant del Principat i les famílies riques del Rosselló envien els fills a estudiar a Montpeller i a Tolosa. A partir de la Revolució Francesa, un decret de la Convenció Nacional tanca la Universitat de Perpinyà el 1794. Perpinyà coneix llavors gairebé 2 segles sense ensenyament superior. Haurà d'esperar el 1979 per disposar de nou d'una universitat digna d'aquest nom.